Bon dia! En un nuevo capítulo de Probando Comida con Lidia. Avui estem a Nara. Mochi de Nara. Hoy estem a Nara y mira Mochi. Tiene un cervatillo. Mochi té cervatillo y yo m'he agafat un de fresa. Pues, Espera, carinyo. Bueno, avui nos hem aixecat con la calma i hem anat cap a Nara. Sí que per que potser segons quin temples estan més plens de gent, però bueno, no hi prisa avui, relax. Avui relax. I res, supos que aniré ara... Bueno, ara anem cap al parc de Nara i supos que aniré gravant els temples i demés. Però vamos, anem a provar que són mochis que tenen una pinta espectacular. Bueno, ara anem a visitar un temple on hi ha un Buda gegant, que és un dels 3 Budes més grans de tot el Japó. Un d'ells és de Kamakura, l'altre és de Risen Temple, no sé què, que és de Kyoto, i després està aquest. I, bueno, haurem visitat els 3. Això sí, està petat de gent, però bueno. Com he dit antes, avui és dia de calmita, dir con la calma. Però vamos, també el temple on està aquest Buda és el temple de fusta més gran de Japó. No és que haga d'influencer youtuber, és que són coses que he anat veient, vídeos i demés, i m'he anat quedant. Però no són Paco ni datos ni res. Bueno, la qüestió, estarà petat de gent, però bueno, intentaré gravar lo màxim possible perquè té pinta de ser impressionant, la veritat. Tant el temple de fusta com el gran Buda. Bueno, ara anem cap allà. I després donarem menjar a los ciervitos. Ara intentaré entrar. Ara bueno. 过来，等下头，其实只要肩膀能出来就一定能出来。 De davant meu, per favor. venga, Pau. Vamos, sí que sale. Ara veurem a Lídia, a veure si se pot fer cap. Vamos. Vamos. Vamos, ya está. Muy bien. Muy bien. Bueno. Mira, m'he raspat. Han sortit del temple del Buda aquest. La veritat és que ha estat impressionant. Creo que de los pocos que me han gustado. Sí, o sigui, sense cap Y hemos dubte. visto 200 toques. El temple de fusta supergran, guapíssim, el Buda impressionant i Y ya no després... hay pagodas. No, hi havia unes Se pagodes... cayeron con un terremoto y no las volvieron a construir porque costaba mucho el Lerele. Només queda una punta, no? Sí, solo queda la punta. Bueno, però la veritat és que ha estat flipant. I tots dos han passat per forat de la columna, cosa que pensava que no ho faríem, però sí. Hombre, sí, somos un bicho palo, sí, vamos a pasar porque ha pasado uno que hacía 200 kilos o ha pasado. Però bueno, ha estat molt guai. El temple, super. Res, seguim per el parc de Nara i anem mirant cosetes. Bueno, donar menjar a ciervos es toda una experiencia.
Es toda una aventura. Míralo, míralo, por ahí viene otra vez. És una Este puta... sí que me ha clavado los cuernos en el culo. És una puta aventura, sincerament. I perquè, si más ni menos, t'apareixen 3, 4 de cop. 4. I te comencen a mossegar. Tú tienes un vídeo que hay por lo menos 6 a tu lado. Te comencen a mossegar, dime. Me he quedado sin comida, no me como este sitio, no. Ya, no. No. Reverencia, es que no tengo. Te he hecho reverencia. Quiero una galleta. Quiero una galleta. Bueno, amiguitos, es la hora de comer. A comer. Bueno, ara anem a provar l'okonomiyaki, que és aquest d'aquí, Esto. i això és yakisoba. Anem a provar, vinga. Esto se Però bueno, la veritat és que té bona pinta, no? Ara veurem. Vale. Bueno, estem en el carrer de Dotonbori, aquí a Osaka. És un poc caos, la veritat, és un poc caos, però està guai, està guai. ¿Eh? Ah, claro, una de cada. Mira qué guay. A ver, mem. Ah, que guai. Está guay. Sí, tenim una per hom. Ja està contenta. Sí. Hay que hacer esto explicadas, Paus. No solo ver tiendas de videojuegos. Bueno, Ya me tienes explotada de tiendas de videojuegos de los cojones. bueno, mañana más.